Fa 60 anys això era un solar. L'any 1961 posaren la primera pedra i es crea un petit centre d'ensenyament que acollia només 30 alumnes. Així ho recorda don Joan Montserrat, qui ha vist aixecar cada aula que han construït. La diferència és que quan jo vaig començar a fer escola, escrivíem amb un bolígraf o bic les notes dels al·lots. I quan varen acabar ho feien tot per internet. Ja era hora de jo jubilar-me. Just després, na Fina estigué prop de 20 anys al capdavant d'una escola que s'ha adaptat als nous temps. Tots els moments els recordo. El començament era un poquet delicat per la qüestió de paperassa, però després hem tingut la gran sort que hem estat un claustre molt afegit amb un ambient familiar i que tots hem estirat per dur el projecte cap endavant. Algunes fins i tot han passat de ser d'alumnes a professores i ara directora. Tenim nens des d'un any fins a 16 i això fa que la convivència sigui pacífica i sigui guapo. Jo m'encanta veure els patis on els petits miren els grans amb aquells ulls i els grans amb la mateixa mirada miren els petits. És inevitable no contar qualque anècdota. Érem els viatges que fèiem primer en el torrent de Parells, aquí, que va ser el darrer que varen fer, que jo no vaig estar molt d'acord, però varen perdre els al·lots. I la Guàrdia Civil en sos cans mos cercava al·lots. L'escola Bisbe Verger acull avui dia prop de 340 nens i nines per continuar sent clau en l'educació de Santanyí.